Hola. Hola. Què us ha agradat el vídeo de ciències? L'ou i la gallina. Què creieu que va ser primer, l'ou o la gallina? L'ou, la gallina. L'ou, La gallina. l'ou. Jo tinc la resposta al dilema. Va ser l'ou, però no d'una gallina. Has visto, Carcamás? És a dir, que dels milers de possibles combinacions entre els pollets de dos ocells semblants a les gallines, una es va reproduir amb una mutació genètica. Aquest descendent era força diferent dels pares, i en la majoria de casos aquesta mutació desapareixia amb el descendent. En alguns casos, però, l'exemplar pot sobreviure, reproduint-se i donar una nova espècie. Com la gallina. Per què no fem experiments amb l'ou? Agafeu un ou. Mireu bé que no estigui trencat i agafeu-lo amb els dos dits, el polze i l'índex. L'heu d'agafar amb els dos dits totalment alineats i posant els dits en els extrems més allargats de l'ou. Premeu-lo amb tota la força que tingueu. No es trenca. Potser és que dos dits poden fer poca força. Anem un pas més enllà i us poseu l'ou al palmell de la mà. És clau que l'ou estigui ben bé, on tenim les línies de la mà. Abans d'arribar al cim. Tanquem el palmell de la mà, sense deixar escletxes, a poc, i sense prémer amb els dits en un lloc en concret. Tot seguit, premem amb tota la força que tinguem. Continua sense trencar-se. La resposta a aquest fenomen simple i extraordinari no és el gruix de la closca de l'ou, que és molt prima. Fa aproximadament 4 dècimes de mil·límetre de gruix. Tampoc no és la duresa del material que compon la closca, que és de carbonat de calci. El carbonat de calci té un 3 en l'escala de duresa de Mohs. A banda de la resistència, els esforços de compressió d'aquest material, és essencial la forma de la catenària, que té l'ou i que reparteix la força de manera lateral, sense concentrar-se en cap punt. Per què està formada la closca d'ou? Per mirar-ho necessitem un ou, un bata precipitats, vinagre i un recipient per tapar-lo. Primer de tot hi afegim l'ou al gas de precipitats. I afegim vinagre Fins cobrir-lo del tot. Sí. I llavors agafem el recipient i ho deixem un par de dies. Observem unes bombolletes de CO2 que són el producte de la reacció del carbonat de calci de la closca d'ou amb el vinagre. Per fer aquest experiment necessitem un ou, un cristal·litzador i alcohol. Primer de tot, obrim l'ou i el dipositem en el cristal·litzador. Agafem l'alcohol i el tirem per sobre. Les cadenes de proteïnes que hi ha a la clara d'ou es troben formant una esfera. Al fregir o coure un ou, les cadenes de proteïnes es desfan i formen enllaços que uneixen diferents cadenes. Aquest canvi d'estructura de la clara d'ou dona la consistència i color que observem en un ou cuinat. Aquest efecte es pot aconseguir coent o fregint, batent les closques o amb alcohol, sal o acetona. Com podem saber quan un ou és cru o és dur? Ara aprendrem a esbrinar-ho. Primer, els fem girar. El que gira més estona és l'ou dur. L'ou cru es frena per al líquid que conté a dintre. Ara, pararem amb el dit l'ou. Si segueix girant, serà l'ou cru, ja que el líquid l'impulsa. Ara anem a demostrar la pressió atmosfèrica. Per fer-ho, necessitem un ou dur, un matràs d'Erlenmeyer, un tros de paper i un encenedor. Encenem el tros de paper i l'introduïm dintre del matràs. Posem l'ou a dalt de tot i observem. Per què passa? Al cremar el paper, s'ha consumit l'oxigen de l'interior del matràs, quedant un espai buit
que l'ou ha ocupat. Però, i ara com traiem l'ou? Mai us heu preguntat si un al·lèrgic a l'ou pot menjar truita? Doncs aquí tenim la solució. Per fer una truita sense ou necessitem patates, algues agar-agar i crema de llet. Fregim les patates. En un cassó afegim 200 mil·lilitres de nata. I 50 mil·lilitres d'aigua. Quan ja està bullint, hi afegim l'agar-agar. I seguim remenant. Afegim la barreja a les patates. I deixem reposar. Finalment, hem aconseguit una truita de patates sense ou. No he hecho nada. ¡No! Pues dímelo tú, no la probes. Ostras, Tube, ¿qué va a ser primer? ¿L'ou o la Hola, què us ha semblat el vídeo de ciències? El de l'ou i la gallina? Tío, yo ya no grabo más. Hola, Tube, què va ser primer? L'ou o la gallina? La Tube. Hola, què us ha semblat el vídeo de ciències? El de l'ou i la gallina? Què us sembla primer que va ser, l'ou o la gallina? L'ou. No, la gallina. L'ou! La gallina! Va fer l'ou. Hola. Què us ha agradat el vídeo de les ciències? L'ou i la gallina. Qui creieu que va ser primer, l'ou o la gallina? L'ou. La gallina. L'ou. La gallina. L'ou. Jo tinc la resposta. Va ser... Pero Pepe, Què teníem que fer? fuerte. Hola. Hola. Què us ha agradat el vídeo de les ciències? El de l'ou i la gallina. L'heu d'agafar amb els dos dits totalment alineats i posant el dins, ¿De qué está formada la closcador? Per saber-ho necessitem un ou, un vas de precipitats, un recipient per tapar-lo i vinagre. Primer agafem l'ou, el posem al vas de precipitats i afegim vinagre i ho tapem. A veure de què està feta la closcador. Per saber-ho necessitem un vas de precipitats, vinagre, l'ou i un recipient per tapar-ho. Primer de... No, profe, tío, ¿por qué hablas así, tío? Ara aprendrem a esbrinar-ho. Necessitem un ou dur i un ou cru. Que no ho podem saber. Ara pararem l'ou amb el dit. Si segueix girant, serà l'ou cru, ja que el líquid l'impulsa. Però que no. És que... Però, i ara, com traiem l'ou del matràs? Per fer-ho, necessitem bicarbonat. I ara, com traiem l'ou del matràs? Hòstia. Per què no callen? I ara, com traiem l'ou del matràs? Que heavy. ¿Sabes qué has de hacer? Cortarlo con tijeras. Un palo. Sí, ahora. Después de 4 días. Va, és igual, si de cas, aquest tornarem a bullir un ou, ho farem ben fet, Tariq, i ho saluda portaré la càmera. més bicarbonat i ho farem el pròxim dia. Si el pròxim dia portaré un ou, ho bullirem i ho farem. I com que a més vindrà un professor, potser... Pràctica. Com la lia? Està robant, A crear m'he d'enfadar? No, no. Profe, està robant.
A veure, com que vindrà un professor per gravar, bueno, per fer fotos, per sortir un vídeo de l'institut. Una què? Això prova, Perquè no hi ha més, Ara una tanda. Es que dice que parezco sevillana. Galindo, dice la Ainhoa que parezco sevillana. Clar que sí. Tu acabes de netejar allà. Què posa aquí? Profe, què posa aquí? Què és això? Com es diu això? Cagant. Sí, sí que entra. Observem com entrarà. Potser no. Ja l'hem cagat. Treu-lo, treu-lo. Fregiu les patates. Anem a veure com està... Hòstia. Hòstia.